Benvingudes i benvinguts de nou. Com segurament ja saben, la Diputació de Barcelona treballa actualment en 21 projectes transformadors que volen donar resposta als reptes globals de la nostra societat. Projectes transformadors com aquest de les cures en la comunitat que aborden de forma transversal i innovadora el repte de la sostenibilitat social, econòmica i ambiental en línia amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. En aquesta línia, l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona entén les cures com un element bàsic per a la sostenibilitat i la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible vinculats a la salut i al benestar, la igualtat de gènere, la reducció de desigualtats i les ciutats i comunitats inclusives. Per conèixer millor aquest projecte, donem pas a Teresa Llorenç, coordinadora de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia i moltes gràcies, Maria. Impressiona, la sala. Impressiona estar aquí sola. Però, en tot cas, també agrair-vos, doncs, abans ho feien la diputada, la presidenta, no? Agrair-vos que avui ens pugueu acompanyar a tots i a totes aquí. I agrair també, ho començo per aquí, no? El que segurament es faria al final, però començo per aquí, per agrair també la feina feta. Abans ho deia la diputada, que aquest és el resultat d'un llarg treball de més de 2 anys fet per vosaltres, els professionals, molts de vosaltres hi heu col·laborat, dels ajuntaments, en el que també hi han col·laborat doncs, persones expertes de l'àmbit formatiu o de l'àmbit universitari i també els propis professionals de la nostra institució, que són uns i unes grans professionals, perquè avui puguem fer això, doncs aquí hi ha un treball intens i extens, no?, de companys i companyes que avui estan aquí, que parlo jo, parlen alguns altres, però que representem aquest treball col·lectiu fet doncs, al llarg d'aquests més de 2 anys. Per tant, a tots vosaltres i a tots ells i elles, moltíssimes gràcies. En aquestes jornades justament parlem, doncs, parlem de cures, no? Parlem de cures, de polítiques públiques, de cures i també de comunitat. I, per tant, el que ara intentaré desgranar una mica és aquest treball que es deia que hem fet de manera doncs, intensa al llarg d'aquests 2 anys amb la presentació d'aquestes línies d'actuació que hem vingut marcant i que hem vingut doncs, desenvolupant alguns projectes que ara, en algun cas, apuntarem i en altres casos, doncs, més tard, en les taules de després o al llarg de demà, podrem anar aprofundint i coneixent més el detall doncs, els resultats d'aquest treball. Ho deia abans la diputada Moret, no? Aquest treball neix, aquest projecte transformador, neix d'un marc conceptual dins de la pròpia àrea d'igualtat i sostenibilitat social que té aquesta finalitat, no? Aquesta finalitat de vam detectar en el procés que vam estar fent una sèrie de necessitats socials a les que havíem de donar resposta, en vam identificar unes quantes, però ens vam cenyir a 5 i a partir d'aquí vam dibuixar 5 projectes transformadors. Un d'ells és el que avui us presentem, no? Per tant, aquest projecte amb aquesta voluntat de promoure el debat, el reconeixement, la redefinició de models i de nous recursos que ens permetin realment impulsar un sistema de cures en i amb la comunitat. En aquest aspecte és un dels que volem fer èmfasi, en i amb la comunitat. I per això, per una banda, ens proposem, no, enfortir el que serien tots els serveis locals de cures i de suport a les persones cuidadores i, per altra banda, també promoure doncs, aquest coneixement i la innovació social i avançar doncs, cap a aquest reconeixement de les cures i la necessitat imprescindible que creiem de la corresponsabilitat. I d'aquesta manera entenem doncs, les cures com aquest element bàsic, central per a la sostenibilitat i per a la consecució d'aquests objectius de desenvolupament sostenible que estan vinculats molt directament amb la salut i el benestar, amb la igualtat de gènere i amb la reducció també d'aquestes desigualtats i les ciutats inclusives.
El projecte, com veieu també en aquesta diapositiva, parteix doncs, de tres grans eixos, de tres dimensions que hem pogut dibuixar. La primera d'elles vinculada doncs, al coneixement, la reflexió i aquesta transformació del model o d'aquest sistema de cures, amb una idea molt clara que teníem de fer una aposta cap a la innovació social, cap a la recerca, a les aliances i també, evidentment, com no pot ser d'una altra manera des de la nostra institució, que és una institució que dona suport als ajuntaments, donant doncs, suport als municipis. En segon lloc, el desenvolupament també de nous recursos o programes, sobretot amb l'enfortiment, la reorientació, en alguns casos, de projectes que ja veníem fent, que ja teníem, però també sabeu que n'hem volgut impulsar de nous i que després en parlarem com el programa emergent, com és el de Soledat no desitjada. I en tercer lloc, i no perquè estigui en aquest tercer àmbit o tercer lloc és menys important, per nosaltres també un element clau és la sensibilització, el treball que hem de fer, de debat, de buscar aquesta corresponsabilitat sobre les cures amb el conjunt de la societat. Si no fem aquest pas, sabem que ben difícil serà poder abordar aquest tema. No? I en aquest punt sí que ens agradaria destacar, recordar doncs, una de les cites que en el seu llibre fa referència a la Victòria Camps. Ella diu, i crec que avui també ho deia aquí, quan estava aquí en aquesta taula fa una estona, diu, existeix un dret a ser cuidat i un deure de cuidar que no admet excepcions, que afecta tot el món i la responsabilitat del qual ha de ser assumida individual i col·lectivament. Aquest és un d'aquests termes que ens inspira i que ens planteja el treball doncs, que estem fent en aquests moments. Voldria també fer èmfasi en que en aquest projecte és un projecte impulsat com no pot ser d'una altra manera, des de la transversalitat, des de les complicitats i les aportacions d'un gran nombre de persones i institucions. La diputada, la presidenta, s'hi referien a l'obertura d'aquesta jornada. Heu estat ajuntaments i ens locals, han estat entitats socials, persones cuidadores, persones usuàries de serveis, persones expertes també en l'àmbit acadèmic, les que heu contribuït, a més dels propis professionals de la Diputació, heu contribuït a que puguem tenir doncs, una proposta de treball. I això ens ha permès, doncs, abans també ho comentàvem amb una de les persones del fòrum, amb la Blanca Deusdat, no? Que s'hagi produït un debat que sigui enriquidor per uns i per altres. Per tant, hem pogut ampliar i enriquir la reflexió entorn a aquest nou sistema, aquest nou sistema de cures a la província de Barcelona. El que us faria seria presentar una mica quines són aquestes actuacions d'aquest projecte i que sorgeixen, doncs, com us deia, de tot aquest procés i d'acord amb aquestes línies d'actuació a la que us feia referència. La primera que us feia referència era el coneixement, la innovació social i el suport als municipis. Hem necessitat, hem volgut, ha sigut volgudament no, que dotar-nos de coneixement entorn a aquesta provisió de les cures a la província de Barcelona. I especialment pel que fa doncs, als serveis de proximitat, i ho hem fet a través d'una diagnosi que ens ajudi doncs, a millorar el suport als municipis de la província de Barcelona i també promoure doncs, aquestes accions d'aliança que també no són només accions d'aliança, sinó també són accions que pretenen doncs, la reflexió i que pretenen l'intercanvi. Primer lloc, una diagnosi de cures a l'entorn domiciliari i comunitari. I que tot just després d'aquesta taula us la presentarem diguem, en detall, l'anàlisi amb la Gemma, que hem fet d'aquest context sociodemogràfic i de la realitat de serveis a la província. I ho hem fet des d'una perspectiva, abans també es feia insistència, d'una perspectiva de gènere i una perspectiva interseccional. I també voldria doncs, aprofitar aquest espai per agrair, doncs, i ho hem de fer perquè és així, perquè el resultat, insisteixo, és el resultat de tots plegats i de totes plegades. La participació d'aquelles persones doncs, que heu fet possible aquesta diagnosi a través dels qüestionaris, a través dels grups de discussió i de les entrevistes que hem propiciat
i heu estat o han estat més de 100 persones que han aportat doncs, la seva mirada, la seva visió amb aquesta voluntat de transformació. En segon lloc, l'informe d'anàlisi de tendències i experiències també que hem volgut fer respecte al tema del SAT. També voldria destacar que aquest procés de recerca l'hem realitzat doncs, en entorns i models i formes de prestació del SAT, no només el que és a l'estat espanyol, sinó també a nivell europeu. I hem identificat, a través també de la mà de persones expertes, com són el José Lacaín i la Vanessa Davey, doncs, que també ens acompanyen aquestes jornades, quines són aquestes tendències, quines són aquestes experiències innovadores, experiències que hagin estat exitoses i també que ens permetin ser experiències de reflexió, que ens permetin innovar en el SAT que en aquests moments tenim. I alhora també el que formulem és també un conjunt de recomanacions per la millora del servei que també hem volgut doncs, contrastar amb un grup de directives, i aquí ho dic en femení perquè és així, han estat dones totes les que han participat, directives de serveis socials i amb el fòrum també de persones expertes en cures, del qual més endavant també us faré una referència. Us presentarem també els resultats d'aquest treball a la taula doncs, que tindrà lloc durant aquest matí, en aquestes jornades, també, com us dèiem, amb el Joseba i la Vanessa com a autors i autora, autor i autora de l'informe. Voldria dir-vos, per altra banda, que l'objectiu en el futur immediat també és compartir aquest coneixement amb vosaltres, amb els ajuntaments, amb els ens locals i treballar amb eines que tinguin aplicabilitat, no? I ho volem fer doncs, com la Diputació sempre fa la seva tasca, la seva feina. Disculpeu que ha caigut. S'ha plegat una taula que hi havia aquí sota. Bueno, en tot cas, doncs, us deia, ho volem fer com no podem ser d'una altra manera, amb xarxa, amb tots vosaltres, i del propi coneixement doncs, que com a professionals del municipi teniu. No? I per això en aquest catàleg dels serveis del 2022 i 2023 ja hem incorporat doncs, un nou producte que hem anomenat Espais d'Innovació en la prestació dels serveis d'atenció domiciliària, que consisteix en propiciar aquestes trobades que generin coneixement, formació i debat en relació a tot el tema del SAT. Això ho començarem just ara dins el marc de l'escola d'estiu, farem dues sessions i per tant també el que volem després d'aquestes sessions, no només d'aquestes sinó d'algunes més que vindran, en les que intercanviarem doncs, experiències, com us deia, espanyoles i europees, de l'Estat i europees, també el que farem serà un acompanyament personalitzat en els municipis que ens ho hàgiu sol·licitat per fer aquest canvi de model de SAT. Tercer aspecte que volia destacar en aquest àmbit de recerca i coneixement. No? Hem també volgut doncs, obrir una mirada d'un servei molt menys desenvolupat, però no perquè estigui menys desenvolupat no vol dir que no tingui importància i potencial, sinó que al contrari, pensem que té un gran potencial, que és el de l'assistència personal. No? Per tant, aquí també comencem doncs, amb aquesta, hem fet un estudi sobre la figura de l'assistència personal que recull doncs, diferents marcs reguladors i el desplegament també en altres territoris com s'està aportant. No? Amb aquesta mirada de pensar que aquest és un dels elements que s'haurà de desenvolupar properament i per tant pensem que és important que ja hi posem fil a l'agulla i això ho hem pogut fer amb la Fundació Matia. I per tant també us podrem acompanyar en la mesura que sigui possible i en el moment que això estigui més clar doncs us podrem acompanyar els ajuntaments en aquest desenvolupament. El quart aspecte que també voldria destacar en aquest àmbit de coneixement és aquest fòrum que també es referia a l'inici de la jornada, aquest fòrum de persones expertes en cures que hem pogut desenvolupar. No? Ha estat un grup
de professionals de diferents disciplines que ens han pogut doncs, acompanyar, orientar i hem pogut doncs, contrastar totes aquelles accions i aquells projectes que estàvem nosaltres posant sobre la taula, amb aquesta voluntat de que ens permetés avançar en aquest impuls de les polítiques públiques de cures i amb aquesta voluntat de generar aliances, de generar innovació i generar cocreació. Per tant, ha estat un espai permanent i periòdic de debat amb 16 persones, experts i expertes en cures, com us deia, en diferents disciplines, la sociologia, el dret, l'economia, l'arquitectura, la filosofia, la salut, la demografia, el treball social, etc., que l'ha dinamitzat la doctora Sara Moreno, que és professora de sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. I demà, també en la primera sessió del matí, us podrem parlar de les conclusions, de les reflexions que s'han generat en aquest fòrum d'experts i expertes. I per tant, també aprofitar l'agraïment doncs, a totes aquestes persones que han pogut col·laborar amb nosaltres al llarg d'aquests darrers temps. Un altre aspecte a destacar, el que voldria fer referència, és un procés que hem iniciat per definir un model de municipi cuidador. És evident que és el nostre, insisteixo, treball, el poder treballar amb els ajuntaments i sobretot aquesta voluntat de que situar les cures com a prioritat en aquesta acció municipal i també poder enfortir les aliances entre els diferents agents i la comunitat per poder impulsar doncs, aquestes xarxes cuidadores. Avui hem presentat aquesta declaració, la llegíem a l'inici de les jornades, però no volem quedar-nos en una declaració, volem anar més enllà, ho estem fent, evidentment, amb les accions i amb el treball que estem fent amb tots i totes vosaltres, però també el que volem és acompanyar-vos als municipis en els processos, en alguns casos que ja s'estan desenvolupant, i també ho podreu veure en la jornada, però sobretot amb aquesta idea de poder posar en la centralitat de les polítiques públiques el reconeixement i la transformació del sistema de cures. I això ho encetarem tot just ara amb la Càtedra de Dones, Desenvolupament i Cultures de la Universitat de Vic i també amb un procés que farem doncs, amb alguns ajuntaments que ja tenen experiències en aquest àmbit i amb el Fòrum d'Experts i Expertes, en el que volem doncs, fer aquest procés de coconstrucció, de cocreació que anirem doncs, adaptant sobre aquestes realitats i experiències municipals. Us deia, algunes d'aquestes experiències també les podreu conèixer amb més profunditat en la sessió de demà, però també dir-vos que aquest procés que ara iniciem també el compartirem amb vosaltres, amb tots vosaltres i també podrem, la voluntat és generar algunes experiències pilot, igual que hem fet amb altres projectes com el de Soledat no desitjada durant aquest any i que de cara en el 23 ja el puguem incorporar com un recurs que us posem a disposició de tots els ajuntaments. I finalment en aquest àmbit dir-vos en relació doncs, també a l'àmbit aquest de coneixement, que també us volem oferir, que també ho fem, formació en l'àmbit de cures i que totes aquestes activitats, com bé sabeu, les trobareu doncs, en aquest banc d'accions formatives que té la pròpia Diputació de Barcelona. En segon lloc, el segon bloc que voldria fer referència és els recursos nous que us posem a disposició, que posem en marxa des de la Diputació de Barcelona. Alguns nous, altres que el que fem és repensar i millorar aquells que ja estem oferint perquè els municipis justament pugueu atendre doncs, aquestes necessitats de cures a domicili o a la comunitat i posant, com dèiem abans, la persona en el centre i afavorint doncs, que hi hagin comunitats que siguin molt més actives i més cuidadores. Què és el que a partir d'aquí, què és el que us intentaré explicar? Doncs alguns dels projectes que ja alguns ja els coneixeu, perquè ja n'heu sentit parlar,
com és el projecte Nexes d'atenció a la soledat no desitjada a les persones grans. Aquesta és una de les necessitats o de les socials que vam detectar i a les que vam voler donar resposta amb aquest nou programa que oferim doncs, als ajuntaments i als ens locals en el marc d'aquest catàleg que bé sabeu que tenim a la vostra disposició. Es tracta doncs d'un programa d'atenció a la soledat no assetjada de les persones grans, un programa que el que vol és justament articular una resposta que sigui una resposta compartida entre els serveis socials i municipals i les entitats i els agents que puguin estar treballant en el territori amb aquesta mirada, en aquesta visió comunitària per, com us deia, fer front, atacar, resoldre aquesta problemàtica o aquesta necessitat social de la soledat no desitjada i que possiblement amb tot el tema de la Covid doncs encara s'ha fet molt més evident. El programa aborda des de la detecció de la soledat fins a la intervenció, no? A través de les professionals i els professionals que fan visites a domicili amb aquestes persones grans que viuen soles, just les acompanyen quan es troben doncs, en aquesta situació de soledat no volguda. No? I això es fa a través d'un pla de suport personalitzat. En aquest pla s'implica, doncs, com us deia, amb aquesta voluntat que tenim d'aquest treball diguem, en xarxa, els serveis socials, però també s'impliquen les entitats i els agents que hi pugui haver en el territori per teixir doncs, aquesta xarxa relacional perquè puguem enfortir les persones grans i puguin també recuperar doncs, aquesta relació amb aquesta xarxa i també tenir un paper actiu en la comunitat. El que ara sí que jo, com a cosa que ens interessava en aquesta jornada era també apuntar algunes de les conclusions després de l'avaluació que hem pogut fer. No? Sabeu que aquest ha estat un projecte pilot que hem pogut implementar en 5 ajuntaments i ens locals durant aquest any passat. Va ser un període de temps curt en el que ho vam implementar, però que després hem pogut ja estendre-ho a la resta de municipis. No? Ara justament el que us explicaré una mica és quin és el resultat d'aquesta doncs, avaluació que hem pogut fer amb el Servei de Planificació i Avaluació de la Diputació de Barcelona, que també avui ens acompanyen aquí, i els hi agraïm també la feina que ens han ajudat a fer, precisament perquè no hem avaluat només dades de quants homes, quantes dones han participat, quines edats tenen, etc., sinó que hem volgut anar a l'arrel de la qüestió i veure com aconseguíem provocar una transformació en aquesta soledat d'aquestes persones grans. En aquesta primera fase pilot hem contactat amb 300 persones. D'una banda, com veieu, és un projecte en el que han participat més dones, és un 80%, i en aquest sentit també les dones grans que viuen soles doncs, són un col·lectiu de risc. Perdoneu, en aquest cas també, justament perquè també són el col·lectiu no, més gran i que moltes vegades són col·lectius que estan invisibilitzats. I per tant, volem fer evident que ens interessa abordar doncs, el tema de la soledat de la gent gran, sobretot pensant també en aquesta perspectiva de gènere. Estem parlant d'un grup d'edat que la majoria més de 75 anys, un 80%, i sense estudis o amb estudis primaris, un 76%. A més, 2 de cada 3 també han demanat un reconeixement de dependència i un té reben doncs, algun suport a domicili. Per tant, se'ns dibuixa d'una manera, creiem que molt clara, un perfil principal d'intervenció que ens porta doncs, a aplicar, com us deia, aquesta mirada interseccional i posar el focus, com feia referència abans, en les dones grans, amb pocs estudis, en situacions de dependència i amb un alt risc de soledat no desitjada. D'altra banda, també m'agradaria posar sobre la taula assenyalar específicament la dimensió de la soledat i de com ha evolucionat doncs, el programa. No?
Us deia abans, el pilot ha tingut una durada curta, han estat 3 mesos, i per tant són dades que ens aproximen a l'impacte que pot tenir el projecte, doncs, amb una major durada, amb cada persona entre 4 i 8 mesos. Ara, justament quan comencem, diguem, a treballar amb la resta d'ajuntaments que us heu apuntat al projecte, doncs el temps ja serà més llarg. Però m'agradaria destacar, doncs, que un 62% de les persones amb què hem intervingut ja se sentien soles abans de la pandèmia. Però alhora, en el 38% restant, la pandèmia ha estat un detonant, doncs, d'aquesta sensació o situació de soledat. Per tant, entenem que ens calen intervencions que abordin tant aquestes situacions que són més estructurals com de reactivació d'aquelles persones que estiguin afectades emocionalment o relacionalment per la pandèmia. El programa també ha reduït, i aquesta jo crec que és una dada interessant, un 18% la sensació de soledat, segons una escala científica que han utilitzat els nostres companys que fan l'avaluació, i a més també és significatiu veure com s'ha incidit sobre aquesta soledat molt severa, no? Que a l'inici del programa era d'un 16% i al finalitzar el programa cap persona es trobava en aquesta situació. Per tant, doncs, amb aquest programa el que volem justament és acostar-nos, doncs, a l'objectiu de generar respostes locals, respostes de proximitat, de corresponsabilitat, que tinguin sobretot aquest enfocament que dèiem preventiu, des dels serveis socials, des de la comunitat, per abordar, doncs, aquestes necessitats emocionals que són, creiem, imprescindibles. El segon programa, al que vull fer referència, parlarem també de la teleassistència, que aquest no és un programa nou, però sí que sabeu que tenim tots plegats una llarga trajectòria, però sí que amb aquesta voluntat de repensar-lo, no? I de poder oferir accions que ens permetin enriquir les propostes que fem. Per tant, amb la teleassistència, justament el que volem és explotar, no?, aquestes potencialitats que ofereixen, doncs, les tecnologies de les cures, un sector en què la transformació de digital pensem que pot ajudar molt, moltíssim, a oferir una millor atenció, i no només a les persones que reben aquesta teleassistència, sinó també millorar les condicions de vida de les persones que estan fent de cuidadores, remunerades o no, no? Per tant, hem començat, com bé sabeu, un procés de digitalització de la teleassistència que va acompanyat, doncs, d'un desplegament de tecnologies innovadores en les cures a la llar, com són els sensors que permeten, doncs, detectar, alertar davant dels riscos socials i de salut i predir també situacions futures. I també estem treballant en el desplegament de plataformes digitals per la detecció i l'acompanyament davant del deteriorament cognitiu, la sobrecàrrega de les persones cuidadores no professionals o les situacions de soledat no volguda de persones grans amb poca mobilitat. Tot això que jo ara aquí us apunto, també demà hi ha una sessió en què la Patxi, diguem, ho explicarà amb deteniment, doncs, tot el treball que hem pogut fer des de la pròpia Diputació que posem al vostre abast. I també un altre dels recursos que us posem a disposició, que ja té una llarga trajectòria, també té una dècada, però que també aquí hem volgut analitzar, innovar i transformar i poder enriquir el treball que estem fent, no?, des de la pròpia Diputació. Sabeu que són el GESAM. El GESAM són aquests grups de suport emocional i ajuda mútua en el que s'ajunten un grup de persones i que amb cuidadores i que amb l'acompanyament d'un psicòleg o una psicòloga doncs els permet abordar aquestes situacions d'angoixa, d'estrès que els hi genera aquesta sobrecàrrega de les cures. I també aquí, i amb el suport del Servei de Planificació i Avaluació de la Diputació de Barcelona, hem fet també una avaluació d'impacte del recurs que també ens ajudarà, doncs, a seguir millorant aquest servei. Voldria ressaltar també algunes de les dades que ens apunta aquesta avaluació d'aquest recurs, que es va implementar en 70 municipis l'any passat,
Per una banda, la feminització de les cures no professionals. Un 80% de les persones que han participat al GESAM són dones, però també voldria assenyalar la gran presència de dones grans. Gairebé la meitat tenen més de 65 anys i la gran majoria, prop de 3/4, dediquen més de 10 hores diàries a la cura. I a més, sobretot atenen a persones amb situacions, amb malalties com l'Alzheimer o amb altres demències, i per tant són situacions complexes, molt complexes. I la necessitat de suport, doncs, per nosaltres pensem que és imprescindible. També voldria donar-vos algunes dades sobre l'impacte que tenen els GESAM sobre l'ansietat. No? Hem arribat a una reducció d'un 29%, també amb una escala, l'escala de Goldberg, que ells han utilitzat per fer aquesta avaluació, i aquesta és, doncs, una de les principals situacions que trobem en persones cuidadores, doncs, de perfil que us comentava. No? En aquest sentit, les persones beneficiàries fan, doncs, una valoració, molt positiva d'aquests espais, perquè tenen, doncs, l'oportunitat de compartir experiències, de conèixer millor, doncs, la malaltia, i sobretot el que és, jo crec que és vital i és important, és que és un espai per ser escoltades i per escoltar els altres i per crear xarxa. Amb la confirmació de la necessitat, doncs, de seguir impulsant, doncs, aquests grups, per tant, també obrim línies de millora, com una de les coses que se'ns havia reclamat ja feia des de fa algun temps, de la formació, de càpsules formatives. Aquest és un projecte que estem començant a encetar i a treballar també amb la Fundació Edat i Vida, i que també permetrà, doncs, aquestes càpsules de formació per a aquestes persones, o també l'ampliació de la periodicitat dels grups al llarg de l'any, que també aquesta és una altra de les qüestions que ens havíem posat sobre la taula. Ja entrant en el tercer àmbit del propi projecte de cures, parlaríem de la sensibilització, no? Que dèiem, aquestes accions de sensibilització que nosaltres considerem que són bàsiques, són centrals en l'abordatge de les cures des dels ens locals, no? Amb aquesta voluntat de transformar, no? De canviar el model i el sistema de cures en el conjunt de la societat, amb aquesta mirada de que cal una major equitat social i de gènere, i per això el que cal és entrar en aquests espais de sensibilització per poder fer aquest procés de transformació dins del conjunt de la pròpia societat. I això el que fem justament és, doncs, poder treballar en aquest àmbit. Per una banda, a través del suport i la corresponsabilitat en les cures, el que us oferim, doncs, com bé sabeu, és un recurs als ajuntaments de tallers i accions de sensibilització, de reflexió, de debat en matèria de cures, i sabeu que us oferim tres tipologies de tallers amb la voluntat d'avançar cap a aquesta democratització de les cures. Per una banda, els tallers i les eines de suport i acompanyament, tant a treballadores de la llar com a entitats o xarxes comunitàries que treballen en l'àmbit de les cures. Per una altra banda, els tallers de sensibilització per poder promoure, doncs, aquest valor de les cures i la corresponsabilitat dels homes, un aspecte clau, creiem, davant, doncs, d'aquesta feminització i naturalització de les cures com a femenines, no? Amb les desigualtats, amb la pobresa de temps, amb de renúncies personals, laborals, que moltes vegades, doncs, suposa i comporta, doncs, aquest aspecte. I per tant, fem moltes actuacions també amb joves, amb aquesta voluntat, diguem, de promoure aquesta transformació, aquest canvi. I finalment també voldria esmentar una altra de les accions que també es fa en aquest àmbit, que és la creació artística, els tallers de creació artística, per donar, doncs, aquest valor a les cures i recollir el testimoniatge de les persones que cuiden a través, doncs, del relat fotogràfic, a través de l'audiovisual, i aquesta entenem que és una forma diferent, innovadora i també empoderadora d'acostar-nos a les cures. Voldria destacar
També que bueno, hi ha hagut un interès en aquest sentit i 71 municipis també estan treballant doncs, en aquest sentit amb tot el tema dels tallers. I evidentment sense el treball que puguem fer amb les entitats en aquest sentit no existirien aquests tallers. Per tant, també el reconeixement a la tasca i a la complicitat que tenim amb les entitats per poder desenvolupar aquests tallers. Un altre dels temes, i ara sí que ja anem acabant, que hem pogut desenvolupar en aquest sentit de la importància que li donem a la sensibilització, és una campanya de comunicació de les cures als municipis i a les comunitats. Una campanya de comunicació que pretén això ser una eina de sensibilització pels ajuntaments amb aquest objectiu de posar les cures en la centralitat i, per tant, una campanya que l'hem dibuixat a través de 11 vídeos breus que us posarem a disposició de tots els ajuntaments de la província de Barcelona perquè els pugueu utilitzar en el marc del que necessiteu, ja sigui una xerrada, ja sigui un taller, ja sigui una acció que pugueu fer, ja sigui a les xarxes socials, al web, en espais comunicatius, però justament el que pretenem és sensibilitzar entorn a aquest tema. Els vídeos presenten doncs, les aportacions, els testimonis en primera persona, d'experts en l'àmbit de les cures, però de persones també, no només d'experts, que pròpiament proporcionen o també reben cures o formen part de serveis i entitats. Han estat 37 persones les que han col·laborat en aquests 11 vídeos aportant aquests testimoniatges i també els hi volem doncs, agrair a totes elles el seu temps. Veureu que abordem doncs, diferents temes, des de l'estat actual de les cures com un sector en transició o l'avenç cap a un nou model de cures sostenible i corresponsable. Aquests vídeos els tindreu a disposició als ajuntaments, els podreu utilitzar. Avui podrem veure un d'aquests vídeos. A la jornada crec que podrem passar un parell de vídeos més, però que sapigueu que els tindreu a la vostra disposició per compartir-los perquè els pugueu utilitzar en aquells moments que considereu més oportuns. També us deixem un correu electrònic per qualsevol dubte. També és veritat que ara estarem aquí un dia i mig de demà, per tant, qualsevol dubte que tingueu ens ho podreu consultar a qualsevol persona de l'equip, però us deixem un correu electrònic perquè si qualsevol dubte que tingueu, qualsevol consulta que pugueu fer, doncs ens ho pugueu trametre. Només dir-vos, i ara per acabar, i abans de passar el vídeo número 1, en el que intervenen la Victòria Camps i la Cristina Maragall, dir-vos que esperem no, que aquest projecte pugui ser un pas important no, per aquesta transformació social que pretenem per poder posar les cures en la centralitat de les polítiques públiques i també per travar encara moltes més aliances dins de les pròpies institucions, però també, evidentment, amb les entitats i amb el conjunt de la comunitat que és qui veritablement està en la centralitat d'aquestes polítiques. Moltíssimes gràcies i ara sí, endavant el vídeo. Al meu pare li van diagnosticar la malaltia d'Alzheimer ara ja fa 15 anys i si miro enrere realment veig que la meva vida ha canviat radicalment des d'aleshores. Jo crec que per tota la família ha estat un impacte important, igual que totes les famílies que han de cuidar una persona amb Alzheimer, hem hagut d'adaptar-nos, de formar-nos i canviar moltes coses per poder-nos adaptar a aquesta malaltia i seguir-lo cuidant. En diferents moments de la nostra vida, tots i totes som dependents. Des que naixem, haurem necessitat la cura de diferents persones, que en la gran majoria dels casos hauran estat dones. Tant és així que actualment, en el 85% dels casos, les cures, professionals o no, són femenines. Però com podríem definir la cura?
cuidar és fer-se càrrec de les persones que necessiten ajuda perquè són dependents, perquè han perdut autonomia. Per tant, cuidar vol dir assistir, vol dir protegir, vol dir ajudar, vol dir acompanyar. L'espai fonamental on tenen lloc les cures és la família. L'escola té una certa obligació també de cuidar. L'Estat, les institucions polítiques tenen una obligació i dintre de l'Estat, l'administració local, que està més a prop de les persones, pot fer-ho millor segurament. El treball de cura podríem entendre que és el conjunt d'activitats necessàries per garantir la reproducció de la vida humana i és un treball que històricament ha estat atribuït a les dones i amb aquesta atribució s'ha tendit a naturalitzar i essencialitzar. Què vol dir això? Doncs que s'ha considerat que era una característica pròpia del fet de ser dona en societat. Aquesta naturalització i essencialització és el que ens explica perquè encara a dia d'avui és un treball molt invisible, que no està reconegut ni socialment ni econòmicament i que com a conseqüència, quan té lloc dins el mercat de treball, es mou dins dels sectors més precaritzats, amb més baixos salaris i més dificultats de promoció laboral. El treball de cura no remunerat que fan les dones representa una contribució a l'economia mundial de gairebé 11 bilions de dòlars anuals. A Catalunya, les tasques de cura en el si de la família representarien un augment del 23% del PIB si es consideressin un treball remunerat. La crisi sanitària de la Covid ha posat de manifest que el sistema actual de cures és insostenible des d'un punt de vista social, personal i econòmic i que cal repensar el model públic de cures. També ha evidenciat un augment de les iniciatives solidàries i comunitàries de cures, possiblement un pas cap a una societat basada en l'ètica de la cura i la sostenibilitat de la vida. Per tot plegat, des de la Diputació de Barcelona i especialment des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, estem desenvolupant un projecte transformador centrat en la construcció d'un nou sistema públic de cures a través del qual volem acompanyar, donar suport als municipis, als pobles i ciutats de la nostra província perquè situïn en el centre de les seves agendes públiques la cura com un dret de ciutadania de primer nivell.